Molt bon diumenge a tots. De nou em torno a adreçar a vosaltres amb una petita gravació. En l'Evangeli d'aquest diumenge, en boca de Jesús, sentim aquestes paraules: no us deixaré orfes, no sou orfes, no us penso deixar sols. Jesús sap que no és bo que estiguem sols. És per això que Jesús ens fa una promesa, un regal. Us dono l'esperit. Jesús ens dona el seu mateix esperit perquè nosaltres al llarg de la nostra vida puguem fer el nostre camí. Com descobreixo la presència de l'esperit de Jesús en la meva vida? No és pas fàcil, no hi ha receptes. És un exercici del dia a dia, un exercici que ens demana habilitats per poder discernir, per poder estar molt atents a la nostra vida i com Déu va apropant-se a la nostra vida. Però jo, de fet, et proposo un petit exercici per tal de poder afinar una mica més la nostra pregària, la nostra sensibilitat, la nostra mirada vers nosaltres mateixos i vers aquest Déu que ens ha promès la seva proximitat, la seva presència en nosaltres, el seu esperit en nosaltres. Un petit exercici que comença per reconèixer la nostra soledat. És cert, de vegades hem viscut moments i situacions de soledat. Justament després de reconèixer com sóc, Déu m'ha fet així i Déu m'estima tal com sóc. Adonar-me de l'amor que Déu em té m'ajuda a descobrir que no estic sol. Tot el contrari, que Déu és amb mi, que Déu m'estima i m'ha fet així. Ell omple aquest sentiment o aquesta sensació de buidor. Només així puc adonar-me que Déu no s'allunya, sinó que Déu s'apropa. Conclusió. Aquell que es fa amic de la pròpia soledat és capaç de reconèixer l'amistat de Déu i la proximitat de Déu. Aquell s'ha fet fort, aquell es fa fort. Estimats, Déu no ens vol sols, no ens vol orfes, i fem tots l'exercici de reconèixer aquesta presència al llarg de la nostra vida, al llarg de cada dia de la nostra vida. Molt bon diumenge i molt bona Pasqua.